Cremallera és un projecte per a xiquets i xiquetes de tercer de primària a sisè. És la història de 3 xiquetes que se coneixen en un campament i ahí deixaran les seues amistats i es coneixeran una miqueta més. I res, de moment té un poquet de tot. A mi el primer dia que vaig arribar i em van preguntar si volia o no. Un equip molt xulo, això va cap endavant, ja se veuen cosetes i no sé, mola molt. Podrien casar-se amb l'home que elles estimaren.